llistats de notes i explicar-me el seu descobriment. Quan bussejà fins al paisès on s'havien trobat les tauletes, va descobrir unes àmfores que estaven amagades entre els forats i les esponges del fons marí. En destapar un dels recipients ceràmics, de dintre va sorgir un bolsín que seguia la caragola, al voltant del cos com si fos una mànega de vent huracanal, i que el va fer voltar sobre ell mateix com si estiguera dins d'una espiral. Aquell fenomen tan sols va durar un instant. Jo tenia que mirar aquella barafusa. Per què? No sé, però em va fer molt mala sensació i mira, tot seguit vaig enamorar-me. Marc Enric ha estat revisant els quaderns de notes i els llibres de viatges. L'illa de Creta ha patit les invasions de romans, venecians, otomans, però per sobre de totes aquelles invasions, el sentiment dels habitants de l'illa acaba rebel·lant-se. Sembla que porten a dins l'esperit del Minotaure, aquella bèstia sanguinària que habita el laberint més famós de la història. Viatgem cap a Creta sense tindre molt clar què hi trobarem, però és una pista. La tasca d'arqueologia i d'antropologia que fa Marc Enric sovint té voltes i revoltes, que els porten a un punt de sap, a on atxucar, però cal explorar totes les vies per a